Em dic Ricard Brum, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona i comissari de l'exposició Mako al Palau Robert. L'exposició Mako serveix per enllaçar el diàleg de relacions entre Japó i Catalunya perquè estem parlant d'una dona artista nascuda al Japó però que ha viscut gran part de la seva vida entre París i sobretot els últims anys, les últimes dècades a Catalunya, a Gallifa. Per seleccionar les obres s'ha seguit un criteri sobretot de representativitat i també evidentment un criteri estètic. Però es volia que fos una exposició, tot i que reduïda, selectiva i que mostrés tota la trajectòria de Mako Artigas, és a dir, des dels seus inicis, la seva primera exposició, passant pel seu treball a París, obra original estampada, dibuix original i també ceràmica i porcellana dels últims anys. Aquests estampats que tenim aquí, per exemple, són de la primera exposició de Mako quan estava acabant la carrera de Belles Arts a Tòquio. Ella venia d'una família, de dues famílies del món del teixit japonès, per part de mare una empresa de sedes del segle XVI, per part del pare d'una empresa de teixits d'estampació de cotó, que és qui estampa les seves primeres obres. D'alguna manera els seus orígens estan en una tradició familiar dins del món del disseny del teixit i aquest és l'origen a partir del qual neix després tota l'extensa producció que fa per les grans firmes d'arreu del món. Era important dur aquesta exposició al Palau Robert, a Barcelona, perquè tot i que recentment s'ha pogut mostrar l'obra de Mako a Catalunya, a Púbol i a una galeria de Barcelona, Artur Ramon, plantejada en aquests termes com a exposició retrospectiva només s'havia vist a Salamanca com a Madrid, a la Real Fàbrica de Tapices. I calia un reconeixement també institucional per una dona que porta tota una vida creant i creant sobretot amb una gran professionalitat i no només això, sinó portant bellesa, sentit artístic a les nostres vides.